La Saoyo Yodake, també conegut com el bolet de la veritat. Qui menja un mos d'aquest bolet no pot evitar confessar els seus sentiments. Què passa, Yukawa? Ui! I per què hauria de voler saber els teus sentiments? Aquest pont és perillós! T'ho diu, Kasuga, no t'acostis, no t'acostis! Vaig cap al mar brillant i la samarreta m'he tret i tu vols esquivar el petó que jo et vull fer. Els pètals blancs del teu vestit s'estenen sobre aquest mar blau. Estic enamorat, no em facis patir, sisplau. Em vas picar l'ullet, seré per tu, em vas dir. I ara per què em tractes així? No digues, nena, digues, si sents res per mi. Digue-m'ho, digues que m'estimes, digue-ho ara i així seré feliç. Nena, digues si sents res per mi. Digue-m'ho, digues que m'estimes, digue-ho ara i així seré feliç. Kimagure Orange Road. La Madoka està estranya. Kasuga! Sinceritat al 120% amb els bolets de la veritat. Maku! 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 Hikaru! Maku, on vas? Què fas amb la Madoka? Moltes gràcies per venir a donar-nos l'enhorabona, Hikaru. L'enhorabona? Què vols dir? Per què us l'hauria de donar? Gràcies, serem molt feliços. Però no t'oblidarem. Ja ens veurem, Hikaru. Però espereu! Un moment! Maku, on ets? Maku! Hikaru! Hikaru! Maku! Ets aquí! Que bé, que bé, que bé! Hikaru, ja hem arribat. Hem vingut fins aquí a fer una excursió per la muntanya i a buscar bolets. Molt bé, ja hi som tots, màster. Perfecte, doncs vinga, en marxa! Mireu, aquests d'aquí són els verinosos. I d'aquí cap endavant hi ha els bolets comestibles. Sobretot no us equivoqueu, a més... Aquest és la Saoyo Yodake, també conegut com el bolet de la veritat. El bolet de la veritat? Exacte, és un bolet molt bonic i molt curiós que només surt una vegada cada 10 anys. Quan algú menja un mos d'aquest bolet no pot evitar confessar els seus sentiments. Què? Però... És veritat això, màster? Doncs mira, no ho he pogut comprovar mai personalment. Però aquest any és precisament l'any que fa 10, o sigui que és molt probable que el trobem. Si això fos veritat, llavors podríem... I si a qui es menja aquest bolet li agrada a algú, llavors què passaria, eh? Bé, suposo que no podria evitar confessar-ho. Vaja. Vaja. Molt bé, i ara ens dividirem en parelles per fer orientació. Com voleu que siguin? Hauríem de ser parelles mixtes. Bé, com que sabia que passaria això, he preparat uns bastonets per fer-ho a sorts.
Escolta, si ho fem a sorts, tu agafa el més llarg, d'acord? Què dius? El més llarg és el de l'extrem vermell, com el que agafaré jo. Te'n recordaràs. Hikaru, perdona'm. Ara em toca a mi. Ah, maco! Ho sabia, no tinc cap dubte que els nostres destins estan units per sempre i de color vermell. Que romàntic, que bé, oi? Escolta, maco. Bé, és que jo voldria... Mira, sigui com sigui, penso trobar el bolet de la veritat i m'agradaria saber si te'l voldries menjar. Bé, doncs no ho sé. Què passa? Per què vols que me'l mengi? És que... No sé com dir-ho. Ja sé que de fet ja els conec, els teus sentiments, però em faria il·lusió. I pensar que tu i jo estem units pel color groc. Vols que et porti la motxilla? No cal. Esclar que no. Oh no, la muntanya és una meravella. Aquí encara et trobo més bella i tan brillant com una estrella. Seiji Komatsu. Espera'm. Caram, saps què? Avui estàs més distant que mai. Ah, sí? Això és precisament el que t'envolta de misteri i fa que els homes sentin un pessigolleig al cor. Sí, de debò? Veig que no tens gaires principis. És que me'ls vaig deixar al ventre de la meva mare. I per què no hi tornes a buscar-los? Res del que dic li sembla bé. És una creguda, una antipútica. Ja ho veuràs. Trobaré el bolet de la veritat i faré que se'l mengi. I així tots sabran com és de veritat. Què fas? Que maca que ets, Gurumi! Però què t'has cregut? Ho penso dir a la Manami. A mi tant me fa l'una que l'altra, les bessones sou molt semblants. Ai! M'he equivocat, vull dir que m'agrada la Kurumi, no la Manami, d'acord? Ei, quan em mengi el bolet de la veritat, voldràs saber els meus sentiments? No et sento, no et sento. Doncs si te'l vols menjar... Què hi fas aquí tan concentrada? Gràcies. He de trobar els bolets de la veritat, sigui com sigui. Per què? Que per què? Si el que vols és que la Hikaru se'ls mengi, em sembla que no cal. La Hikaru sempre va amb la veritat per davant. És com si tot ella fos un bolet de la veritat gegant. És veritat. Tens tota la raó. És tan pura i tan innocent. Bé, com ho interpretis és cosa teva, però... La Hikaru és tan sincera que davant d'ella aquests bolets no tenen cap sentit. Sí, però tot i així els he estat buscant com un boig. I ara no sé. Els bolets? Què? Caram, que macos! Me'ls menjaré i així no em farà por dir la veritat. Sí, bona pensada. Si li confesses a la Hikaru el que sents per ella sense dubtar, pot molt ben ser que canviï d'opinió i et miri amb bons ulls. Som-hi! No, atura't, és perillós!
Escolta'm bé, aquest pont és molt vell i molt perillós. Ho veus? Mira què hi posa. Prohibit passar. Ho has entès, Kazuya? Sí, màster. Haig d'aclarir aquest malentès amb la Yukawa sigui com sigui. Què, maco, ja has trobat el bolet de la veritat? Què? Doncs no, encara no n'he vist cap. Aniré a buscar per aquesta banda. Tu no et moguis, eh? Ah, maco! Maco, l'he trobat! Mira, és aquest! Oh. On és? No! Yukawa! Perdona, he vingut a demanar-te disculpes per allò dels bastonets i... Hola, guapo. Què et passa? La Yukawa s'ha menjat el bolet i per això... Yukawa! Estàs bé, Yukawa? Ja està, no t'amoïnis. Gràcies, Kasuga. M'has salvat la vida. Hikaru! Els he trobat! Són aquí! Els he trobat! Ui, amb tants bolets podré fer un interrogatori general i descobriré els sentiments de tots. A veure... Oh, això fa una olor boníssima. Ai! Jo em passo el dia explicant acudits i fent broma, però en realitat sóc el personatge d'una tragèdia. No ho he explicat mai a ningú, però tinc una malaltia molt greu. Potser demà ja seré mort. Mira la punta d'aquest dit. Ho veus? Què? Ahir em vaig tallar l'ungla fins a la carn. I a més, tinc caspes, queixals corcats, piorrea, peus d'atleta i estic gras. Sisplau, dona-li una mica d'amor a una ànima en pena com la meva, t'ho prego, maca. Ai! Pobre de mi, sóc l'home més desgraciat del món. Ostres! Per què deu plorar? Esclar, potser també s'ha menjat els bolets que he fet jo.
Hikaru, no ploris. Mira, ara mateix m'acabo de menjar un bolet de la veritat. Vull que sàpigues quins són els meus sentiments. I per què hauria de voler saber els teus sentiments? Hikaru, et vull dir que el que sento en realitat és... Jo, des de fa molt de temps, moltíssim temps, estic enamorat de tu, Hikaru! Estic completament boig per tu, estimada! No te'n riguis de mi, idiota! Ara ja sé quina mena de persona ets. Això és el que sents en realitat, oi? La Hikaru m'ha pagat. Sí, m'ha clavat un bon mastegot! Ai! I 4 vegades! Ai, hòstia, tu sí que m'ho dia! Què coi t'ha passat? A qui se li ha hagut pixar-se de riure mentre es declara? Bé, això ja està. Moltes gràcies. Màster, és terrible, terrible! La Hikaru està passant pel pont! Què? Màster, de quin pont parla? Ushiko, Umao! per què havies de dir-te Ushiko, estimada? I tu per què havies de dir-te Umao, amor meu? Els hi agafo un moment. Harry! Hikaru, torna, sisplau. Aquest pont és molt perillós. T'ho diu, Kasuga, no t'acostis, no t'acostis! Hikaru, dona'm la mà. Abans vull que et mengis això. Què? He trobat aquest bolet de la veritat. Si te'l menges, podré saber els teus sentiments. Si me'l menjo, em promets que tornaràs. Kasuga! Calma't, hem de passar seguint la corda. Ens en sortirem. Confia en mi. D'acord. Kasuga! Hikaru, no miris avall i agafa't ben fort. Sí! Que hi ha algú! Que algú ens ajudi! Potser hauria de fer servir els poders. No, impossible. Ara no puc. Que hi ha algú? Sisplau, necessitem ajuda! Ayukawa! Madoka! Hikaru, ara creuarem el pont. Agafa't fort a mi. Sí! Harry!
Hikaru, vols saber la veritat? Doncs te la diré. Els meus sentiments... No cal, Kasuga. Crec que he entès molt bé quins són els teus sentiments. Què? Sí? De debò? Vaja. Què et passa ara, maco? Oh! Algú hi ha fet una mossegada. Qui deu haver sigut? Que bufó. Kasuga. M'agrades. Ei, escolta! Ai, mare, tothom es comporta d'una manera molt estranya. Suposo que és per culpa del bolet. Kasuga! Madoka! Va, de pressa, afanyeu-vos! Pobre de mi, sóc l'home més desgraciat del món! Ostres, espero que torni al seu estat original. Aquests bolets deixen de fer efecte quan et mossega alguna cosa. O sigui que ara mossegaré en Hata. Kurumi, et faré una pregunta. I digues la veritat, em pots dir com és que saps tot això? Molt fàcil. És que tots aquests bolets els he... O sigui que tot ha sigut cosa teva. Ho sento! Para, Kurumi! Aquests bolets deixen de fer efecte quan et mossega alguna cosa. Què? Llavors, després que et mossegués la serp? Què? Ayukawa! L'estiu va començar a sentir-se trist i s'ho mirava tota la tardor. Abraçat amb el vent, tot està molt trist i és molt ardent. Es marcia l'hivern, crema, amor de foc. Aquella nit, el nostre últim passeig, et vas descuidar de fingir la veu i mirant a l'horitzó tu em vas dir adéu. Les cançons de moda sempre canvien com les estacions. Me n'haig d'anar del teu costat, no vull patir. Quan me'n vaig adonar ja era massa tard, però no vaig sentir el telèfon i eres tu, amor meu. Quan arriba l'estiu va començar a sentir-se trist sense mirada tota la tardor. Abraçat amb el vent, tot està molt trist i és molt ardent. Es marcirà l'hivern, crema, amor de foc. El meu cor està molt trist i diu prou.